Benvinguts i benvingudes totes. Moltes gràcies per formar part d'aquesta jornada reivindicativa per la lluita i la denúncia contra la desigualtat i la violència de gènere. I esperem de tot cor que gaudiu d'aquesta jornada. És un plaer donar la benvinguda al senyor Josep Maria García, Universitat Ramon Llull, la senyora Mireia Angerri, presidenta delegada de les Mans Unides de Barcelona, el senyor Josep Dequens, director general de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, el senyor Josep Maria Santos, director general de la SAGE URL, el doctor Carlo Galucci, vicerector de Relacions Internacionals i Estudiants de la URL, a la doctora Anna Berga, secretària general de la Universitat Ramon Llull dels Segans, els membres dels governs de la universitat, membres de la comunitat universitària URL, professors i professores, estudiants i PAS, membres de les Mans Unides i membres d'altres universitats i institucions, públic en general, amics i amigues. Tot seguit té la paraula el senyor Josep Maria Santos, director general de la SAGE URL. Doncs molt bon dia, ja estem saludats, amb la qual cosa crec que ens podem saltar tota la primera part, i si no anirem repetint i repetint tot aquest tema. En tot cas, dèiem benvinguda, i em toca a mi fer la benvinguda a casa vostra, que ja ho sabeu, la Universitat Ramon Llull, a la Salle. Aquest any, justament, el lema del curs ens recorda que a la Salle t'has de sentir com a casa, i esperem que durant tota aquesta jornada us podeu sentir així, com a casa. I just abans d'entrar estàvem parlant de la necessitat de fer jornades com aquestes, de sensibilització, i amb una entitat educativa, a mi em toca ser el director general d'una entitat educativa que és present aquí a Catalunya, però que és present arreu del món, i comentàvem amb alguna obra que tenim arreu del món. I, evidentment, en aquests moments i en el nostre entorn, més que mai, és necessari parlar justament d'això, d'aquestes desigualtats. No? Ens recordava el papa Francesc, ara fa poc, en una conversa amb la Salle, de la necessitat d'un pacte global per l'educació. I ens recordava tot això per què? Doncs perquè just ara, més que mai, ens estem donant compte en tots els països, especialment els més desenvolupats, suposadament, de que l'educació és la palanca de canvi. Aquesta educació que no només és, com dèiem abans, donar el peix o ensenyar a pescar, sinó conscienciar els joves i a tota la societat en general d'allò que podem fer cadascun de nosaltres, perquè nosaltres, gent petita, fent coses petites, junts tots podem fer un canvi i una transformació del món cap a un món més just i més sostenible, que també són dos de les consignes que ens donen, i que formen part d'aquesta educació. Per tant, amb una entitat, la Salle, que amb la Ramon Llull compartim un lema, ser i saber, hi ha una part important universitàriament parlant, que és el saber, però hi ha una altra part que és el ser. I per ser n'has de sentir, n'has de conviure, n'has de fer coses, i sobretot el que has de fer és intentar sensibilitzar-te i fer acció perquè les altres coses que passen al món són part d'allò que tu pots canviar. I des del primer dia tenir clar que l'educació pel desenvolupament és una cosa fonamental també a les universitats i ens sentim corresponsables de tot això. En lo tal, el dia d'avui esperem que serveixi justament per aquesta educació i sensibilització per aquest desenvolupament sostenible. Esperem que gaudim tots d'aquesta jornada, que ens sentim, com deien, a casa. I moltíssimes gràcies a Mans Unides, a la Generalitat, a tota l'Associació d'Estudiants, a tots els que heu estat darrere d'aquest acte i a la Ramon Llull per pensar en la Salle, en tenir a bé tenir aquest dia d'avui, aquesta jornada tan important. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Ara té la paraula el senyor Dequens, director general de la Cooperació al Desenvolupament. Bon dia a tots. Primer de tot, agrair-vos la invitació en nom del govern i en nom de la consellera Alsina. Jo simplement volia breument apuntar el que fem des de la Generalitat de Catalunya en cooperació al desenvolupament i subratllar la importància que té per nosaltres el treball pels drets de les dones i per la igualtat.
De fet, nosaltres ens regim per un pla director que orienta la nostra activitat i el treball pels drets humans de les dones és central en aquesta activitat i en aquest sentit és molt rellevant aquest projecte del que parlarem avui i aquesta jornada. Nosaltres, bàsicament, organitzem la nostra activitat finançant projectes als nostres socis del sud global, però també fent una feina del que anomenem educació per al desenvolupament. Creiem que ambdues feines són claus i són importants per a aquest treball per al desenvolupament global, per al desenvolupament sostenible i la justícia global. En particular, la cooperació catalana ha adoptat un mecanisme de treball que anomenem enfocament de gènere i basat en drets humans, que el que intenta, el que vol fer, és treballar per erradicar aquestes desigualtats de gènere actuant a diferents nivells i fixant-se en les arrels d'aquests problemes i aquestes desigualtats. I en aquest sentit treballem o financem o treballem amb socis la prevenció i l'abordatge integral de les violències masclistes, la promoció dels drets sexuals i reproductius i la transformació en general de la cultura masclista. Per nosaltres també és important l'enfocament local global, no? Tenim molt present l'Agenda 2030 i en aquest sentit el projecte que avui presentarem, del qual parlarem, Dones Lliures i Apoderades Exercint els Seus Drets a Bolívia, és un bon exemple d'aquesta interrelació. Aquesta idea de que treballem d'igual a igual amb els nostres socis del sud, amb aquesta idea que podem aprendre els uns dels altres i que encara que hi ha diferències en aquests temes, en les desigualtats de gènere, hi ha moltíssims punts en comú dels quals podem aprendre. És important, en aquest sentit, per nosaltres, abandonar paternalismes, colonialisme i tenir molt clar que la cooperació, el desenvolupament i el treball per la justícia global no és quelcom d'uns envers els altres, sinó que és un treball conjunt, igual, en què tots hem de treballar. En aquest sentit, torno a l'educació per al desenvolupament, que és un dels pilars de la cooperació catalana. Creiem també que aquest treball a Catalunya és clau per a transformar aquestes estructures patriarcals que el que fan és apalancar aquestes desigualtats, aquest masclisme i aquestes violències de gènere. Acabaré simplement donant les gràcies als organitzadors, a Mans Unides, a la universitat, i també aprofitar que estic en aquesta universitat per dir que per nosaltres també és molt important, com ja s'ha mencionat, que les universitats s'impliquin de múltiples maneres, des de la transferència de coneixement, vosaltres sou fons i centres de coneixement, però també en el treball per l'educació pel desenvolupament aquí a Catalunya i en projectes amb els nostres socis al sud global. Moltíssimes gràcies. Ara seguidament té la paraula la senyora Mireia Engerri, presidenta delegada de Mans Unides Barcelona. Hola, bon dia a tots. Moltes gràcies, Christian, per acceptar conduir l'acte. Aquest acte tan singular per nosaltres i ple de valor social, tant per la Universitat Ramon Llull com per Mans Unides. Seré molt breu, però vull donar les gràcies. La meva filla m'ha dit no doni les gràcies, que és un rotllo, però jo les vull donar. Perquè si avui fem aquesta jornada és gràcies a moltes persones i a moltes entitats que amb la vostra col·laboració i esforç ho heu fet possible. I això em fa pensar en l'Agenda 2030 i amb els ODS, amb els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que estan tan de moda, no? En concret penso en l'últim, en el 17, que és el que ens parla de les aliances per aconseguir els objectius. Nosaltres
ho fem cada dia. És a dir, si no ens aliem, si no sumem forces, no avancem. Per això volia donar les gràcies especialment a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya i al seu director general, en Josep Desquens, pel cofinançament en aquest projecte que portem a terme ara ja fa molts anys a Bolívia, treballant contra la desigualtat i la violència de gènere, que és el tema que ens centra avui. Gràcies també a l'Aliança que té Mans Unides amb la Universitat Ramon Llull i el seu rector, Josep Maria Garrell, que ens permet apropar-nos als joves i als professors universitaris amb activitats de sensibilització i de divulgació de valors i de justícia social com la d'aquesta jornada. Gràcies també al director general de la Salle, Josep Maria Santos, que ha posat el seu millor equip. Moltes gràcies a tots i les magnífiques instal·lacions d'aquest campus a disposició de la jornada. I gràcies y cambio de idioma, a la alianza con nuestras socias locales llegadas de Bolivia, especialmente Marta Noya, directora del Centro Juan Azurduy en el proyecto de lucha contra la desigualdad y la violencia de género, y a Óscar Bezoberri, director del Instituto para el Desarrollo Rural de Sudamérica. Dicho esto, solo brevemente para aquellos que no nos conocen tanto, quería explicar que Manos Unidas es una ONG de desarrollo que lleva más de 63 años luchando por cumplir esta ambiciosa Agenda 2030, cuando evidentemente no existía dicha agenda, ni tan solo existía la cooperación al desarrollo como la entendemos hoy en día. Para nosotros, el ODS 1, el fin de la pobreza, el 2, hambre cero, el 3, salud y bienestar, el 4, educación de calidad, el 5, el que hoy nos atañe, igualdad de género. Son todos ellos nuestro motor, lo que nos impulsa a trabajar cada día y para lograr avances lo hacemos a través de más de 500 proyectos repartidos en más de 50 países en África, en América Latina y en el sudeste asiático. Para nosotras, la defensa de los derechos de las mujeres es en sí una área específica de proyectos que hemos hecho el año pasado, unos 70 proyectos únicamente de esta área, pero también es un eje transversal que está muy presente en todas y cada una de nuestras intervenciones, sea un proyecto agropecuario, educativo, de salud o medioambiental. Y sabemos por experiencia que las mujeres son una palanca de cambio indispensable en todas sus comunidades. Porque no sé si sabéis que Manos Unidas es una entidad creada por mujeres que ya en sus estatutos de hace 60 años discriminaba en positivo a las mujeres para que fuéramos nosotras las líderes de este cambio. Pero nosotras con vosotros, evidentemente. Solo juntos podremos hacer una sociedad menos desigual y más justa. En el 2013, creo recordar, la OMS definió la violencia contra las mujeres como un problema de salud global de proporciones epidémicas o pandémicas, diríamos hoy. Y hemos avanzado desde entonces, claro, seguro que sí, pero todavía es intolerable que una de cada tres mujeres o niñas en el mundo vivan con miedo a ser agredidas, con miedo a denunciar o con miedo a las reacciones que en su entorno cercano se darán tras las agresiones. Por ello, Manos Unidas reitera su compromiso constante para terminar con una lacra que causa tanto sufrimiento y apuesta por seguir trabajando en países en los que los índices de violencia son algo superiores a los nuestros, en sociedades eminentemente patriarcales. Y aquí, en Cataluña, también queremos seguir comprometidas con la educación y la sensibilización en escuelas y, sobre todo, en universidades y en sociedad en general, para intentar poner fin a estas actitudes que violentan o degradan a las mujeres y hacer frente a estas malas costumbres que las excluyen. Muchas gracias a todos y que disfrutéis de la jornada. Gràcies, Mireia.
Per concloure aquest acte inaugural, dono el torn de paraula al senyor rector de la Ramon Llull, Josep Maria Garrell, aquí. Bon dia a tothom. El Josep deia que no calia que ens saludéssim. Bueno, autoritats, participants, gràcies a tots per estar avui aquí. Jo també seré molt breu perquè entenc que el que interessa és tot just el que ve després i no pas aquesta benvinguda i aquesta salutació institucional. Però sí que vull aprofitar per dir algunes coses. No parlaré del contingut de la jornada, no? Perquè de fet correria el risc d'equivocar-me i tots els ponents que després vindran hi entenen molt més del que avui anem a parlar. És evident que avui, no obstant, anem a parlar de drets, anem a parlar de drets humans, la Mireia ho deia, estem davant d'una pandèmia d'abast mundial i és evident que des de les institucions educatives tenim la responsabilitat que tenim al respecte. No? Jo sempre dic de què hem de creure en l'educació i si creiem en l'educació, creurem en que l'educació és essencialment palanca de canvi, palanca de transformació d'aquest món. No? Aquestes setmanes són setmanes d'actes de graduació i, per tant, tens l'ocasió de dirigir-te als estudiants que surten de la universitat dient-los diferents coses. No? Una d'elles és de que no creguin que a la universitat no hi hauran de tornar mai més. Avui en dia és una necessitat la formació continuada, no? Per tant, no és un adeu, és simplement un fins ara. No? Però tens ocasió de fer-los partíceps d'una reflexió, no? I és de que d'una manera o d'una altra estem deixant a les noves generacions un món que no és el que voldríem. I és evident que la responsabilitat en la construcció del món és de tots, però molt especialment en aquelles persones que tenen uns estudis, que tenen unes capacitats per poder incidir, per poder tenir impacte, per poder transformar. No? Per tant, els graduats de les universitats tenen una responsabilitat afegida a el que és la societat en general. Tenen la responsabilitat de construir un futur millor, un futur que sigui sostenible, un futur que sigui just, etcètera, etcètera. No? Els hi deia també abans de començar, aquest proper mes de setembre farà 30 anys que procedent d'una altra universitat jo vaig aterrar a la Salle de la Universitat Ramon Llull. I aquí vaig descobrir que es parlava d'una manera més, diguem-ne, orgànica, d'una manera més ordinària, de conceptes com la solidaritat, com el voluntariat, com la comunitat. Per tant, hi havia, deixeu-me que ho digui així, una sensibilitat orgànica ordinària. Estava en l'ordinari allò que no és extraordinari. I això és bo. I potser avui en dia és normal, però 30 anys endarrere no era un fet comú dintre de les institucions d'educació superior. No? Sortosament, és una taca d'oli que ha anat progressant i per tant avui en dia en parlem d'una manera molt freqüent, jo diria. Fem suficient? No, no fem gens suficient. Realment el repte és majúscul. Jo diria que la humanitat ens estem enfrontant als majors reptes que mai ens hem enfrontat. Puc parlar de sostenibilitat, la presidenta també ho deia, no? Però si agafem els ODS, en termes generals, els podem llegir com els vulgueu llegir. No? Hi ha moltíssima feina a fer, ens estem enfrontant al repte més gran que la humanitat es pot enfrontar, que es diu la sostenibilitat planetària. Però aquest gran repte, que probablement la pandèmia ha dissimulat, no hauria de fer-nos apartar la vista de les altres grans pandèmies mundials. I la que avui anem a tractar n'és una. No? Deia al principi que l'educació ha d'estar al servei essencialment de les persones, ha d'estar al servei de la justícia social i, per tant, des de les institucions educatives hi hem de treballar dia rere dia, insisteixo, amb l'ordinari. Vull acabar agraint, en primer lloc, a Mans Unides. Gràcies per confiar en nosaltres. No patiu pels que som, el que és important és els que hi som. I avui en dia, amb els mitjans de comunicació que hi ha, parlarem molt del que avui aquí es digui i, per tant, en farem ressò. No? La veritat és que la data per les universitats és una mica complicada, però en qualsevol dels casos som els que estem aquí. Moltíssimes gràcies per confiar en nosaltres, per mantenir aquesta col·laboració al llarg del temps i com us deia, exigiu-nos més del que feu, perquè en el fons necessitem que algú ens empenyi. No? Evidentment, el Departament d'Acció Exterior i Govern, aquí representat pel director general de Cooperació al Desenvolupament i per la directora de l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament,
Moltíssimes gràcies pel vostre suport, moltíssimes gràcies per ser avui aquí i també per confiar en les universitats com a institucions socials de transformació. També exigiu-nos, demaneu-nos més coses perquè crec sincerament que en podem fer bastants més. No? A tots els ponents, a tots els participants, que en el fons d'això es tracta i per tant avui venim aquí a, essencialment a escoltar-vos, a que arribeu a unes certes conclusions i que aquestes les puguem compartir. I deixo els últims agraïments pels de casa. Mireia, digue-li a la teva filla que és molt bo agrair. I a més fer-ho somrient, perquè si no ho deshumanitzes. No? Per tant, sí, sí. A la gent de casa, a la Salla, per la coorganització, per acollir-nos, per fer-ho amb aquestes magnífiques instal·lacions, al Consell d'Estudiants, que no sé on esteu, estàs tu com a màxim representant avui, no? Per implicar-vos en aquest festival. Sí? És molt important el que vosaltres feu. Sabeu que la primera missió de la universitat, vine cap aquí que si no no em sentiran. A més estic molt constipat i m'he fet un test d'antigen, sóc negatiu, m'he constipat qualsevol. La primera missió de la universitat és la funció d'ensenyament aprenentatges, sou la raó de ser, sense els estudiants les universitats no som res. No? A vegades ens confonen amb centres de recerca, és clar que hem de fer recerca, però és la segona missió, la primera és la que és. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Tenim, pels que no ho sabeu, un Consell d'Estudiants de Luxe. Jo crec que sempre ho heu estat, però vull dir, l'equip de la pandèmia i de la posterior pandèmia és, no sé, jo acabo de rector aquest setembre i us enyoraré moltíssim per el que sempre heu estat fent, així que moltíssimes gràcies per ser-hi sempre que calgui. No? I finalment a la gent que heu estat a l'organització, a la gent del rectorat, l'equip del vicerrectorat, el Carlo Bellucci, que està aquí en silenci, sí, per poder-ho fer-ho, per fer-ho possible, no? Perquè això que anem a fer avui, insisteixo, que és important. Així que res més, si us plau, arribeu a certes conclusions, si us plau, traslladem-les, comuniquem-les i fem en la mesura de les possibilitats de palanca per erradicar aquesta xacra social que és la violència de gènere. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies. Des del Consell també volem donar les gràcies al senyor Josep Maria Garrell i molts ànims en el que ve. Ara, a continuació de la mà d'Anna Berga, presentarem el quart Pla d'Igualtat de Gènere de la nova URL. Aquest Pla d'Acció per la Igualtat de Gènere de la Universitat de Montjuïc és fruit d'un procés continuat d'un llarg recorregut en matèria d'igualtat de la universitat. Perdoneu. És un treball que porta fa més de 13 anys des del seu primer Pla d'Acció. És el moment d'avaluar de primera mà el primer Pla d'Igualtat fins a l'actualitat de la mà d'Anna Berga. Molt bé. Bon dia a tothom. Contenta de ser aquí. Salutacions a tothom, a les autoritats. Moltes gràcies. A Mans Unides, Mireia, en Jerry, perquè has estat doncs l'ànima de que realment aquest festival tingués lloc. Gràcies, com s'ha dit, a la Salle per aquest magnífic acolliment i al vicerrectorat, i gràcies també sobretot a tots els assistents que ens acompanyareu durant la jornada d'avui. Mireu, la presidenta delegada ha fet referència als ODS i a l'agenda 20 i a l'agenda 2030, i justament és per això que hem de tenir ben present que dins d'aquests objectius de desenvolupament sostenible que són de fet el nostre full de ruta, i una mica l'horitzó, és a dir, cap al que volem treballar, doncs té clar que en aquest objectiu número 5 és l'objectiu de la igualtat de gènere, i per això, vull deixar allò molt constància aquí de que aquest és el marc. No sent gaire bé, no? Se sent bé ara? Sí? Perfecte, molt bé. Doncs, com a universitat formem part d'un sistema universitari català que està format per 12 universitats, i dins d'aquest sistema universitari català també estem a dins de la
de la CRUA, estem a dins de l'EUA a nivell europeu. Com a universitat participem de múltiples xarxes i en aquestes diferents xarxes es treballa amb aquest objectiu de la igualtat de gènere. I com a URL tenim un paper rellevant a nivell de sistema universitari català, concretament el que és la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya, que és una comissió que tinc l'honor de presidir des de l'any 2013 i que justament el que aplega són les 12 universitats catalanes més diferents instàncies del govern català, com és l'Institut Català de les Dones, la Direcció General de Recerca, la Direcció General d'Universitats, l'ACU, la GAUR, totes les institucions respectant l'autonomia universitària però treballant per a la coordinació i l'impuls de les polítiques d'igualtat a les universitats. Doncs la nostra universitat forma part d'aquest treball conjunt, d'aquest treball en xarxa que s'està fent a nivell de sistema universitari i, per tant, el Pla d'Igualtat de la Universitat no és quelcom aïllat i que està absolutament desconnectat de la resta, sinó que forma part d'aquest entorn. No? Des de la Comissió de Dones i Ciències s'impulsen moltíssims projectes, tots ells en formen part com a Universitat Ramon Llull, es coordinen els plans d'igualtat i es coordinen i s'impulsen els protocols d'actuació contra la violència de gènere que totes les universitats tenim i és una realitat diferencial a nivell de Catalunya, perquè moltes universitats, la nostra ja anem pel quart pla d'igualtat, però així com a nivell del sistema universitari espanyol encara hi ha universitats que estan treballant en el primer pla d'igualtat, doncs a nivell de Catalunya en aquest sentit és veritat que hi ha un treball doncs que ja fa molt temps que té aquest recorregut. També participem d'un altre projecte impulsat, que és la incorporació de la perspectiva de gènere en la docència universitària, un treball que es va fer conjuntament amb ACU Catalunya. Es va impulsar també des de la Comissió de Dones i Ciència la menció Maria Encarna Sanahuja. Com a universitat també tenim aquesta participació per poder presentar que optin a aquesta menció a projectes docents que hagin excel·lit per la incorporació de la perspectiva de gènere en els graus o en els màsters, múltiples accions de formació i sensibilització, després en faré referència, finançades pel Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. També una cosa que recentment, fa només dues edicions, que es va impulsar des de la Comissió Dones i Ciència, que és conjuntament amb la GAUR, amb l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris, una convocatòria per a projectes d'innovació per la millora de la qualitat docent a les universitats o convenis interuniversitaris per a que doncs, les estudiants que hagin patit agressions d'assetjament o hagin estat víctimes de violència masclista doncs, tinguin la possibilitat d'un canvi d'universitat sense cap cost i de manera àgil. Per tant, el que parlar del Pla d'Igualtat de la Universitat s'ha d'emmarcar dins d'aquest context més ampli, dins d'aquest context de sistema, dins d'aquest context dels múltiples projectes en els que participem i també a dins d'un marc legal. És important que tinguem present que, de fet, hi ha la Llei Orgànica d'Igualtat de l'any 2007, era la que establia que totes les, no només universitats, sinó totes les empreses, en aquell moment deien majors de 250 treballadors, havien de tenir plans d'igualtat. Per tant, des del 2007, aquest mandat legal hi és. La llei 17-2015 és la llei de referència, la llei d'igualtat catalana, que també fa un gran mandat a les universitats perquè realment treballem en aquest objectiu de promoure la igualtat a les nostres universitats. I aquí us he posat com a referència un marc d'actuació molt concret, que és justament el de la llei del dret de les dones a erradicar la violència masclista. Fixeu-vos que la llei 5-2008 tenia només un article dedicat a les universitats, que deia que les universitats havien de tenir continguts curriculars en matèria d'igualtat. La llei 17-2020, que modifica la llei 5-2008, d'aquest únic article passa a desenvolupar-ne 8 articles.
I mireu quant mandat ens fa les universitats. Mireu quin munt de coses les universitats, d'acord amb aquesta nova llei, tenim un encàrrec important. És a dir, hem de fer formació també al professorat. Hem de tenir els protocols actius. El govern ha de garantir la gratuïtat a les dones que hagin estat víctimes de violència masclista en els estudis amb taxes públiques. No? Hem de dotar a les unitats d'igualtat, realment totes les universitats les hem de tenir, amb recursos suficients per a poder impulsar aquests projectes. I, per tant, el tema de la igualtat de gènere i el tema concretament de la lluita contra la violència de gènere passa a ser no només un tema específic de tenir els continguts i la incorporació de la perspectiva de gènere en la docència, que sí, sinó que s'amplia en un ampli ventall de tasques, de compromisos que les universitats hem d'adquirir. Concretament, des de la Comissió Dones i Ciència del Consell Interuniversitari de Catalunya tenim, per mandat de l'ordre de creació, fer el seguiment del retiment de comptes que totes les universitats han de fer del compliment legal en matèria d'igualtat. Per tant, es fa en el marc de la comissió aquest seguiment de que les universitats realment estem avançant en el compliment de tot el que les lleis ens marquen. El nostre quart pla d'igualtat s'immarca a dins de tot aquest marc. Jo no entraré a explicar el pla d'igualtat, perquè el pla d'igualtat el teniu disponible a la web, però sí només fer algunes pinzellades i veure exactament què diu el nostre pla d'igualtat sobre el tema de la prevenció i actuació contra l'assotjament i la violència de gènere. Mireu, aquest quart pla d'igualtat és un pla d'igualtat que vam aprovar el novembre de l'any 2021, de l'any passat. El primer pla de la universitat és del 2008. El primer pla era 2008-2010, per tant, des del 2008 hi ha un compromís de la universitat en el treball per la igualtat de gènere. I aquest quart pla d'igualtat tindrà una vigència de 3 anys naturals, per tant, una vigència de fins al desembre del 2024. Us he posat aquí quins són els 5 eixos principals, perquè aquest pla s'estructura al voltant de 5 eixos, però hi ha 50 accions. Cadascun d'aquests eixos té múltiples accions. Us convido a que el visiteu, a que el consulteu, com us dic, està disponible a la web. No? Una acció de sensibilització i d'impulsar una cultura d'igualtat de gènere a la nostra institució. L'altre eix és incrementar la paritat en la representativitat d'homes i dones a la universitat. L'altre eix és la perspectiva de gènere en la docència i la recerca. L'altre eix és la igualtat en les condicions de treball, i això està en el nostre cas, per l'estructura d'universitat que tenim, vinculat amb els plans d'igualtat de les pròpies institucions federades de la universitat, que són realment les que contracten els treballadors. I, per últim, aquest últim eix, que sobretot el que ens ocupa, la prevenció i actuació contra la discriminació, l'assetjament i la violència de gènere, que té vuit accions. D'aquest últim eix, quines són les coses que hem fet? Quines són les coses que destacaria específicament respecte al nostre pla? Doncs, en primer lloc, voler difondre el que fem. És a dir, ens adonàvem de que anàvem fent moltes coses, sobretot també les nostres institucions, es feien activitats, però que potser no arribaven, potser no les comunicaven prou bé, potser no els hi donàvem una mica aquest impuls, aquesta palanca a nivell institucional. I, per exemple, el que hem fet és, hem renovat a la web de la universitat un espai específic, que us convido a visitar-lo, que és l'espai d'igualtat de gènere, on tenim diferents les accions, els documents, el pla, el protocol, on tenim els projectes finançats, etcètera, etcètera. I també vinculació amb els documents de l'ACU, els documents de Comissió Dones i Ciència, etcètera, etcètera. Per tant, aquesta idea de realment difondre les activitats. Un dels documents que trobeu a la web i que és molt important perquè realment l'hem de conèixer tots i totes, és el protocol
de prevenció i actuació davant la violència de gènere a la universitat. Aquest protocol el va aprovar la nostra Junta de Govern el febrer del 2020, però no era el primer protocol. El que va fer la Junta de Govern el febrer del 2020 és aprovar la renovació del protocol que teníem, que era un protocol que no estava obert a tota la comunitat universitària. Era un protocol que se cenyia específicament en els casos d'assetjament que hi pogués haver a nivell del personal contractat de la universitat. Un dels mandats de la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes és que diu que les universitats hem de tenir protocols contra l'assetjament per a tota la comunitat universitària. Per tant, estudiantat, PAS i PDI, per a tota la comunitat universitària. Aquí teniu accés al protocol, les nostres institucions, les que tenen una dimensió determinada, ja tenen també els seus propis protocols, i aquest protocol així ho contempla, que hi hagi una bona coordinació entre els propis protocols en el marc concret de la institució i el protocol general de la universitat. Com us dic, àmbit d'actuació, tota la comunitat universitària, estudiantat, PDI i PAS. Què contempla a nivell material les conductes, tant verbals com físiques, com virtuals, cada vegada més, i així està descrit en la nova llei de violència masclista, les violències s'expressen de formes més diverses. Les violències no són només les violències físiques, les violències d'interacció personal, les violències s'expressen a vegades amb assetjaments, a les xarxes, a vegades amb difamacions, a vegades amb un tipus que està descrit com violències virtuals. A nivell temporal, doncs, fins que l'acte prescrigui, i a nivell territorial, tal com hi ha el mandat legal, no només en aquelles actuacions que es produeixin a dins de les nostres aules universitàries, sinó totes aquelles actuacions que es produeixin en el marc de participació de la nostra universitat, per tant, en situacions de mobilitat, en si hi ha alguna jornada que fem en viatge, en pràctiques, en congressos, etc. És, com us dic, accessible a través de la web. N'hem parlat també en el Consell d'Estudiants en alguna ocasió, perquè és veritat que és important que el Consell d'Estudiants el conegui. I ja per anar acabant, només posar-vos alguns exemples d'una altra de les accions que tenim a dins d'aquest últim eix d'actuació contra la violència de gènere del nostre pla. Us deia difondre el que fem, us deia el protocol d'actuació, organització de jornades de sensibilització i de formació contra la violència de gènere. Aquesta n'és una, és a dir, no ha estat directament organitzada per l'Observatori d'Igualtat de la Universitat, però hi hem participat, hi hem col·laborat, no? hi hem dit la nostra. No? Hem fet diverses jornades, aquí teniu l'Alba Alfageme, que com sabeu és una experta en matèria de violència masclista, que va participar en una jornada nostra que vam fer, en aquest cas, en la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Aquest és un programa desenvolupar per aquesta jornada. També hem fet jornades, en aquest cas és una que va impulsar la nostra càtedra ESOS de dones i carrera investigadora, i veure com moltes vegades les violències més estructurals fan que les carreres investigadores de les dones quedin truncades, hi hagi aquest conegut sostre de vidre, que se'n diu sostre de vidre perquè aparentment no n'hi ha cap d'impediment. Legalment tots tenim els mateixos drets, tots tenim les mateixes oportunitats. Legalment ningú impedeix a una dona poder accedir a una posició de poder o poder arribar a ser catedràtica. Però en canvi, quan mires la realitat i quan mires les xifres, te n'adones que a la nostra universitat encara només hi ha el 20% de càtedres ocupades per dones. Aleshores dius, aquí què està passant? No? I va ser una jornada molt interessant que vam estar reflexionant sobre això, o una altra que vam fer a Blanquerna sobre CISTER, sobre aquesta jornada del Me Too al WICAN,
la vam fer allà, però en aquesta jornada hi van participar professorat de totes les institucions de la universitat, que tenien expertesa en els temes de gènere. I, finalment, l'última de les accions que desenvolupem dins d'aquest eix de lluita contra la violència masclista, i amb aquesta acabaré, a dins d'aquest eix cinquè del Pla d'Igualtat, és tots els projectes que, finançats en el marc del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere, arriben fons a les universitats. Aquests fons permeten a les universitats desenvolupar projectes de sensibilització i d'actuació contra la violència de gènere, i aquí teniu els projectes que fins ara hem estat desenvolupant en totes les institucions de la... Bueno, no en totes, però en moltes de les nostres institucions, i per tant doncs no els aniré esmentant un a un, però és una bona mesura, d'alguna manera, per incentivar, per dinamitzar que hi hagi, des de part dels nostres centres, accions, projectes. S'han fet hackathons, s'han fet jornades, s'han fet tallers de formació, un punt lila, etc. És a dir, hi ha moltes actuacions que s'han fet. Us convido una vegada més a que mireu la pàgina de la nostra universitat. I ara sí, doncs ja acabo amb un missatge que crec que ja s'ha repetit i que jo el vull reforçar. Parlaven la Mireia Enger i parlava el nostre rector de que estem davant d'una pandèmia, o que estem davant d'una xacra social, no? I efectivament és així. L'única manera, crec, que tindrem d'acabar amb això no és centrar-nos només en la víctima, no centrar-nos només en la persona que pateix les agressions o que pateix la violència. Per mi, la manera que tindrem per acabar amb això és que realment hi hagi tolerància zero, hi hagi una sensibilització social, que no hi hagi ni una sola, ni un sol dubte de que arriben les gràcies amb determinades actituds, comentaris, formes de fer, que han estat massa tolerats encara a la nostra societat, perquè venim d'una societat patriarcal, no?, en la que hi ha uns models, uns valors que els tenim molt, molt arrelats, malauradament, i ben segur que la manera d'acabar serà si com a societat, si com a estudiantat, si com a membres de la nostra comunitat universitària, doncs d'alguna manera no tolerem i no connivim amb aquest tipus d'actuació. Això segur que serà una bona manera de poder acabar. Moltes gràcies. Moltes gràcies per el missatge final. Al final és un missatge que ha de mantenir-se, d'arrelar-se i de continuar. Ara, a continuació, donem pas a la trata i la violència de gènere a Catalunya, una xerrada que ens facilitarà la senyora Mar Galceran, directora del Lloc Dona, un espai obert d'acollida, de reunió i d'atenció a la necessitat de les dones que exerceixen la prostitució i o han sigut víctimes de tracte amb finalitats d'explotació sexual. El Lloc Dona és un espai on les dones poden sentir-se segures, reconegudes pels seus drets, on són escoltades, i al final és un lloc on, reduint-ne les situacions, on es pretén, i l'objectiu és reduir les situacions d'exclusió, d'estigmatització i d'injustícia que pateixen i treballen pel reconeixement i l'exercici dels seus drets a aquestes dones. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies al Josep Maria Garrell, al rector, a la Mireia Engerri, a tot l'equip del rectorat de la URL. La veritat és que per mi venir aquí és com tornar a casa, no? Després de més de 26 anys treballant a la Universitat Ramon Llull i en diferents centres, això és casa meva, no? I per tant, a més, trobar-me cares conegudes, no?, que feia anys que no us veia, m'ha fet molta il·lusió.
Tinc 12 minuts, eh? I a més anem en retard, o sigui que no sé si encara els he d'escurçar aquests 12 minuts. I llavors jo pensava, què els he d'explicar en 12 minuts d'un tema que és tremendament complex, dens, llarguíssim, i que podria estar hores, dies, setmanes i mesos parlant d'això, no? Per tant, és un repte molt difícil. Us diré tres coses, no? Vaig pensar a veure què dius, no? Primer, què és la tracta i quina relació té la tracta amb la prostitució, per aclarir, perquè a vegades hi ha una mica de confusió amb això. Segona cosa, quina relació té la tracta amb les violències? Parlaré de violències. L'Anna abans parlava que la violència, doncs, també té diversos rostres. I la tercera cosa, quines són les línies d'actuació que jo entenc, bueno, l'entitat on estem, no? El lloc de la dona, entenem que s'hauria de treballar davant d'aquest fenomen tan complex, no? Què és això de la tracta? Comencem pel primer punt. La tracta és un fenomen molt complex. Si alguna cosa hem de dir és que és un fenomen d'una gran complexitat, que és un fenomen que està creixent moltíssim en els darrers temps, no únicament perquè ara tenim més mecanismes i indicadors que ens permeten detectar-ho, i que això no vol dir que anys anteriors no hi hagués, sinó que ara tenim més capacitat de detecció, això és una dada que s'ha de tenir en compte, però és veritat que quantitativament tots els indicadors i totes les dades i tots els informes des dels últims anys indiquen que aquest fenomen està creixent molt, fruit, doncs, de diversos factors, fruit del procés de globalització, fruit sobretot dels moviments migratoris, veurem que la tracta té molt a veure amb els fenòmens migratoris, i fruit, evidentment, d'un altre element fonamental, que és la creixent desigualtat social, que tots ja sabem, no? Què és exactament la tracta, no? La tracta, segons l'Oficina de les Organitzacions Mundials contra les Drogues i el Crim Organitzat, hem de dir que la tracta és un delicte, que és un crim, que és un crim i que està i que evidentment suposa una vulneració fonamental dels drets humans, no? És una activitat econòmica il·legal que està tipificada pel nostre Codi Penal en l'article 177 i que actua com una de les principals fonts de finançament del crim organitzat. Això ja ens diu molt de que al darrere d'aquest fenomen, evidentment, hi ha una situació de violències. La tracta, segons la definició establerta pel protocol que es va establir a Palerm l'any 2000, que és el protocol per prevenir, per reprimir, per sancionar i per erradicar la tracta de persones, especialment de dones i d'infants, defineix la tracta com la captació, el transport, el trasllat, l'acollida o la recepció de persones, doncs, recorrent a l'amenaça, recorrent a l'extorsió, a la força o a diverses formes de coacció, com podria ser el frau, l'engany, l'abús de poder, no?, davant d'una situació de vulnerabilitat, o el reclam de concessió de pagaments, no?, que implica extorsió, que van destinats a terceres persones, etc. No? Aquesta explotació, aquesta captació de persones i explotació de persones pot ser que es faci per diferents fins o motius. La tracta no únicament es produeix amb fins d'explotació sexual, que és de la que jo parlaré, sinó que es produeix també per fins d'explotació laboral, per exemple, o per fins d'explotació de la mendicitat, per tràfic d'òrgans, que serien, o per esclavitud o servitud, que serien altres formes de tracte que també estan contemplades amb aquesta definició. Però quan parlem de tracte amb fins d'explotació sexual, ens estem referint al tant per cent més elevat de tipologies de tracte. És a dir, segons el darrer informe de l'Oficina de les Nacions Unides de l'any 2020, el 50% de les persones víctimes
de tracte, de tots aquests tipus de tracte que us he dit, laboral, mendicitat, tràfic d'òrgans, el 50% són víctimes de tracte amb fins d'explotació sexual i d'aquest 50%, el 90% són dones o nenes. També hi ha homes, però com podeu comprovar, amb molt menys. No? Per tant, quan parlem de tracte en contextos de prostitució, ens estem referint a dones que han estat captades, que han estat traslladades d'una zona, d'un territori a un altre. No té per què ser un tràfic transfronterer, pot ser intern en el mateix país, tot i que generalment és transfronterer, i que són explotades amb fins d'explotació sexual, és a dir, que són explotades a través de l'exercici de la prostitució. Però hem de diferenciar el que és prostitució, és a dir, una persona, una dona o un home que ofereix uns serveis sexuals a canvi d'una contraprestació econòmica, a aquelles persones que estan fent aquesta activitat sota coacció, sota amenaça, sota explotació. Això és el fenomen de la tracta, que, com he dit, és un crim i està tipificat en el nostre codi penal. La prostitució, ja sabeu que és, fins ara, fa poc, fins dimecres, era una activitat il·legal, no? I que aquest dimecres doncs, va ser aprovat a tràmit en el Congrés dels Diputats la llei de l'abolicionisme proposada pel PSOE. No? Ja veurem com acabarà aquesta situació, perquè això les entitats ens estem organitzant per assegurar que els drets de les dones realment quedin protegits. No? Bé, les dones que estan en situació de tracte, és a dir, quantes dones, molta gent ens pregunta, però quantes dones hi ha? És impossible saber quantes dones són víctimes de la tracta. Sí que hi ha dades sobre les dones que han estat identificades pels cossos policials, per exemple, o les que nosaltres identifiquem des de la nostra entitat. Perquè us feu una idea, nosaltres atenem aproximadament entre 450 i 500 dones a l'any. D'aquestes dones, pràcticament el 50%, o més del 50%, tenim molts indicis de que són víctimes de tracta. Però la identificació és molt complexa perquè, aquestes dones, moltes d'elles no s'identifiquen com a víctimes de tracta, no s'identifiquen com a víctimes de tracta perquè en molts països, per exemple, a Nigèria, no, la tracta està absolutament normalitzada com un instrument o com un mecanisme de supervivència de les famílies i com un mecanisme de dinamització de l'economia del país. I per tant és una activitat absolutament normalitzada. No? I a més, les famílies consideren que les filles o les dones doncs, que d'alguna manera traspassen a la xarxa d'explotació, fan un bé a la família perquè aniran a parar a Europa, no? A la somiada Europa, i podran aconseguir diners per poder sostenir a les famílies. No? Per tant, més aviat, en molts casos el que ens trobem o el que experimentem és que les dones consideren que la mateixa xarxa d'explotació esdevé un instrument de protecció o un instrument que les ajuda a sobreviure i a tirar endavant amb elles i a les seves famílies. Per tant, és molt difícil arribar a identificar a una dona com a víctima de tracte. No? Després hi ha les dones que realment sí que se n'adonen que són explotades, no? Que són víctimes de tracte, però que, com abans comentava també l'Anna i la Mireia, doncs viuen en un context de por i d'amenaces enormes que impossibilita que puguin iniciar un procés de denúncia. No? Per tant, el fenomen és molt complex. Què té a veure la tracta amb la violència o les violències? Jo crec que la tracta és un fenomen molt complex on interseccionen una multiplicitat de violències. I de violències sobre la dona, perquè, com he dit, majoritàriament, el 90% són dones. No? Quin tipus de violències? Podríem començar per la primera, no? Que és la violència de gènere. No? La violència contra les dones. La violència que entén que el patriarcat, o sigui, o que els homes, no, tenen un
exerceixen un poder, no?, de superioritat sobre les dones i que, per tant, això els legitima per qualsevol tipus d'acció que impliqui coacció, que impliqui doncs, violència, que impliqui domini sobre l'altre gènere. No? Per exemple, aquesta frase que tots hem sentit a dir i que diem molt sovint, no? La prostitució és l'ofici més antic de tot el món. No? És l'ofici més antic del món. No? No és gens ingènua aquesta frase. No és gens ingènua, perquè quan diem que la prostitució és l'ofici més antic del món, estem posant la responsabilitat sobre aquesta activitat en la dona, que és la que majoritàriament ofereix aquest servei. Per què no hem dit mai el proxenetisme és l'activitat més antiga del món? Això indica clarament aquesta desigualtat, no?, o aquesta violència de gènere en la que la figura masculina exerceix un poder, no?, de dominació sobre la dona. Una altra violència que podríem dir és, evidentment, la violència econòmica. La violència econòmica que hi ha sobre les dones que són víctimes de tracte. No únicament perquè un dels factors que genera aquesta captació de dones per l'explotació sexual és la pobresa, evidentment, una situació de vulnerabilitat econòmica de les dones. La majoria de dones que nosaltres atenem i que són víctimes de tracte, doncs són dones que han estat captades en els seus països d'origen en situacions de molta pobresa i de molta necessitat econòmica. Però no només per això, sinó perquè la feminització de la pobresa exposa a les dones en una situació de ser víctimes de tracte, tenint en compte que el 70% de la població del món pobres són dones, i això també és un altre indicador a tenir en compte, sinó perquè les xarxes d'explotació exerceixen extorsió econòmica sobre aquestes dones que encara agreuja més la seva situació de precarietat econòmica. Penseu que les dones que són víctimes de tracte, les que provenen de Nigèria, per exemple, tenen deutes econòmics entre 40 i 60 mil euros que han de retornar als seus captors per haver-les traslladat aquí, a Europa. I les que provenen de països llatinoamericans, doncs, les deutes econòmiques no són tan altes, però poden arribar també entre 6.000 i 30.000 euros, depèn del tipus. No? En la qual cosa, el servei que fa aquella dona amb la seva activitat, els guanys que s'obtenen, a qui van a parar? Doncs van a parar, evidentment, els explotadors, no? Tenint en compte que, a més, s'han de sostenir i s'han de pagar l'alimentació, la vivenda, etcètera, etcètera, etcètera. No? Un altre tipus de violència que podríem dir és la violència sexual, en aquest cas, evidentment, no? Perquè són dones que estan oferint uns serveis o exercint la prostitució sota situacions de coacció i de manera obligada. Fent pràctiques d'alt risc, moltes vegades, que posen en perill la pròpia salut i la pròpia integritat física. I també pateixen violència laboral, perquè estan en un context d'explotació laboral. Treballant les 24 hores del dia han d'estar al servei de qualsevol client que les vulgui doncs, utilitzar amb unes condicions totalment infrahumanes, no? Encara que estiguin embarassades, encara que tinguin la menstruació, etcètera, etcètera. No? Un altre tipus de violència que pateixen, no? La violència institucional. La violència institucional que en aquests casos passa per la revictimització que moltes d'aquestes dones pateixen quan inicien processos després de la lluita d'aconseguir aquesta presa de consciència de processos d'iniciar un procés de denúncia, en la que són revictimitzades una i una altra vegada per les diferents institucions en les que van passant, no? Però també violència institucional per la manca de recursos que realment assegurin la seva protecció i la seva reparació. No hi ha recursos per realment assegurar la integritat d'aquestes dones, la recuperació i la seguretat d'aquestes dones. I això és una violència institucional que s'ha de denunciar, no? Un altre tipus de violència, la violència política.
la violència política quan, d'alguna manera, les lleis, no, del nostre país no protegeixen suficientment ni regulen suficientment aquest fenomen, o quan, per exemple, les lleis d'aquest país generen un context molt susceptible de crear situacions d'alta vulnerabilitat i, per tant, situacions que posen els tractants amb possibilitat d'aprofitar-se de les situacions de vulnerabilitat. I m'estic referint a la llei d'estrangeria. Si realment hi hagués una abolició de la llei d'estrangeria, que és el que s'hauria de fer, o una flexibilització de les mesures de la llei d'estrangeria, moltes d'aquestes situacions de tracte segurament no s'acabarien produint, perquè el 90% de les dones que són víctimes de tracte són immigrants, que acaben estant en situació irregular i que, per tant, no tenen més alternativa que exercir la prostitució. I d'això les xarxes d'explotació se n'aprofiten. Violències, més violències, violència social, no? Violència social no únicament per l'estigmatització que pateixen les dones que són explotades sexualment per l'activitat que estan realitzant, el rebuig, la discriminació, la persecució que pateixen socialment, no? Sinó també violència social perquè les situacions de precarietat social, no? O les situacions de conflicte bèl·lic, per exemple, que ara està passant amb les dones d'Ucrània, no? Les exposen, aquesta vulnerabilitat social, les exposen també a que les xarxes de tràfic s'aprofitin d'aquesta vulnerabilitat i, per tant, les explotin encara molt més, no? Què passarà amb aquest èxode femení de milers i milers de dones que han hagut de fugir d'Ucrània i que ara doncs, hem acollit, però que això no durarà sempre? I què passarà d'aquí un o dos anys amb aquestes dones que majoritàriament han quedat vídues, que tenen fills a càrrecs? De què viuran? Què faran? Ara ja estem detectant, no?, que les xarxes d'explotació s'estan aprofitant d'aquesta situació. I, per tant, molt probablement això anirà també en augment. I podríem parlar també de la violència, també ha sortit, cibernètica, o de la violència informàtica, no?, perquè ara les xarxes d'explotació utilitzen moltíssim, no? És un dels principals mecanismes de captació, les xarxes socials, no? I això duraria per fer una conferència, no? Que ara no entraré. Bé, i passo ja al darrer punt, em sembla que m'he passat una mica de l'hora, que són les línies d'actuació, és a dir, davant d'aquesta situació, què es pot fer, no? Apuntaré tres coses només, que són les coses que intentem fer també des del lloc de la dona, no? La primera qüestió és intentar promoure l'apoderament i l'apoderament i l'autonomia de les dones. I això passa també per la presa de consciència de les seves situacions, com us deia abans, perquè siguin conscients de que són dones que pateixen situacions de violència, perquè siguin capaces de reconèixer aquestes situacions i siguin capaces de valorar-se a si mateixes, d'estimar-se, d'apreciar-se, no? I d'intentar sortir d'aquesta situació. Aquesta situació de presa de consciència nosaltres la treballem en diferents accions des del treball que fem de tallers específicament sobre violència, sobre tracte, des d'activitats artístiques, des d'activitats formatives, etc. No? Només volia mostrar-vos, no sé si com funciona això. No. Ah, no, ja està posat. Ja ho esteu mirant. Val. Aquestes imatges que teniu aquí responen a un taller de violència que vam fer amb les dones i que els hi vam, a través de l'art, i els hi vam demanar que dibuixessin i pintessin, no? Quins llocs del seu cos havien experimentat violència o experimentaven violència, no? I que els pintessin de color vermell, els llocs en els quals elles havien patit situacions de violència. Jo crec que les imatges ja ho diuen tot. La segona qüestió que intentem fer, promoure, com dic, l'apoderament, promoure l'autoconsciència, promoure l'autonomia, no? No només amb la presa de consciència de les seves situacions de violència, sinó també oferir tots aquells recursos que la dona necessita per tenir cobertes les seves necessitats bàsiques i també per tenir cobertes les seves alternatives laborals, i per tant formació i inserció laboral. La segona qüestió
serien les accions de denúncia social i d'incidència política. Com us deia abans, hi ha una part molt important que té a veure amb incidir tant en l'elaboració de lleis que assegurin, no?, i de la defensa dels drets de les dones i que assegurin també la protecció de les dones que són víctimes de tracte, i això implica estar present en les diferents taules de regulacions i en les diferents taules on podem incidir políticament en les administracions perquè realment aquests drets siguin assegurats. No? I la tercera qüestió és lluitar contra totes aquelles estructures d'exclusió, d'opressió, d'injustícia social, d'estigmatització. I això implica transformar la mirada que la societat té sobre aquest col·lectiu, posant en valor els dons, les capacitats, el potencial que tenen les dones. I que d'alguna manera ho treballem des de totes les activitats que nosaltres organitzem, no?, que posen en valor les capacitats que tenen les dones des de diferents àmbits. Nosaltres tenim, per exemple, un projecte que es diu Dona Colors, que és un taller de confecció industrial amb una marca pròpia de roba que es diu Dona Colors, que són productes que les mateixes dones elaboren a partir de les seves capacitats que tenen, confeccionen una línia de moda femenina. Ja podeu mirar a l'Instagram Dona Colors i veureu una mica el tipus de productes que són. No? O en cada dona es mira quin és el valor que pot tenir i la capacitat que ella té, no?, i se l'orienta perquè la pugui posar en joc i perquè la pugui posar al servei també dels altres. No? Bé, volia acabar aquesta exposició senzillament dient que la lluita d'aquestes dones és també les nostres lluites, és la lluita de qualsevol dona, no? La lluita de poder dirigir la nostra pròpia vida com nosaltres desitgem, de poder dirigir la nostra vida amb sentit i en plena llibertat. Una vida perquè aquestes dones puguin ser respectades, perquè puguin ser valorades, perquè puguin ser reconegudes en la seva identitat i en els seus drets, no? I penso que totes i tots som corresponsables d'això. I voldria acabar convidant-vos a contemplar un vídeo que ara passarem, no?, i escoltar la veu d'aquestes dones directament. Són dos testimonis d'històries de superació de dones ateses pel lloc de la dona, dos històries de superació personal, que són testimonis que, com suposo que escoltareu, són una font de fortalesa, una font d'esperança i una font de llum per totes nosaltres. Gràcies. Vengo de Colombia, de la zona de Antioquia, Medellín. Soy de Nigeria, todo cosas más duro, muy difícil para comer. En Medellín es una ciudad donde es un poco conflictiva en muchos aspectos, en las drogas, en la prostitución, la falta de empleo. También huyendo de la violencia moral, psicológica y maltrato verbal de mi expareja. Me sentía a veces acosada por él. Él quería que yo estuviera ahí como su esclava. Yo tengo una amiga y esta amiga ayuda a nosotros para dinero, pero no todo el día, porque su familia tiene dinero más que mi madre. Ella me dijo que ella trabaja en Morocco, hay dinero. ¿Por qué no va a Morocco para trabajar? Y yo dije, vale, vale, yo quiero cambiar la vida de mi madre. Cuando yo llego en Morocco con ella, ella trabaja prostituta y yo no quiero este. Luego yo
va para hablar, por favor, ayúdame con dinero a la calle. Sí. Y gente, ayúdame. Hay un día para venir aquí, para cambiar mi vida. Con otro compañero nos vinimos juntos y supuestamente él tenía quien nos recibiera acá, y cuando llegamos nos dijeron, no, toca que se rebusquen y miren a ver cómo hacen. Y pues el dinero que traíamos no nos alcanzó pues ni para el mes, de pronto por la mala distribución y por no tener conocimiento de cómo se manejaba la situación acá. No teníamos dinero, yo empecé a buscar un empleo, conseguí en un salón como manicurista, pero el día no, era desde las 10 de la mañana hasta las 10 de la noche y a veces por 7 euros, que ni siquiera me alcanzaba para la comida. Entonces ahí conocí a una señora y la señora me dijo que, me preguntó que cómo me iba ahí. Yo le dije pues que fatal, y ya llevaba yo 15 días ahí. Y fui a la supuestamente entrevista y ya me explicaron qué era lo que tenía que hacer y empezó la chica pues a hacerme unas fotos y era para hacer esto de prostitución, que es lo que en sí es lo más fácil que hay entre comillas acá para uno conseguirse la vida. Yo tenía 19 años en Morocco y cuando venía aquí para cambiar mi vida, yo no tengo papel para trabajar, yo no sabía ninguna persona aquí. Yo no tengo dinero para pagar la casa también. Yo no quiero hacer este, pero no tengo otra manera. Yo trabajo en prostitución. Nunca en mi vida lo había hecho, ni siquiera en mi país. Prefería más bien trabajar en una casa de familia que hacer eso. Y acá me tocó por obligación y no fue nada fácil porque empezó un calvario. Bueno, pasó más de 16 meses. Yo no veía muchas alternativas pues, de poder hacer algo porque muchas veces pedí ayuda, pero siempre me decían que no había presupuesto y esto, que la única forma era de pronto de que yo me metiera en algún curso o algo así, y fue cuando me remitieron al Job de la Dona. Y pues acá es donde más he tenido el apoyo, son mi familia acá. Primeramente, yo ya no quería estar en esto porque para mí no es trabajo, así muchas digan que es un trabajo, pero para mí no. Y me motivó mucho el poder seguir adelante, poder seguir luchando por un propósito que tengo y una persona que está a mi lado, mi pareja. Yo trabajo en prostitución en un año y luego persona habla, ven ellos de la Dona aquí, ellos ayudan para trabajar, para tener papel también. Yo venía aquí en 2018 para hacer curso de limpieza, de cocina, de muchas cosas, de jardinera. Y yo dejo la prostitución porque yo no quiero esta vida. Hay otras cosas diferentes al estar prostituyéndose. Mi propósito es, si no puedo hacer una carrera que la que yo quiero hacer, que es de agronomía, entonces por lo menos tener un negocio donde yo pueda solventarme por mí misma. Sí, mejor que antes, porque ahora yo puedo comer, pagar mi casa y ayudar a mi familia un poco. Tengo una hermana y
tres hermanos. Si en el futuro yo quiero, yo me gusta que tengas papel para trabajar bien, para aprender más cosas y para vivir más bien, mejor. Bueno, he cambiado mucho. He cambiado mucho, primero, a no ser tan ingenua y segundo, a tener mucha paciencia, porque todo es cuestión de ir poco a poco y las cosas se dan. Yo soy muy creyente y la fuerza me la da Dios y quiero ser cada día más, mucho mejor hacia Él. Esa es la fuerza. Paciencia, porque cuando está paciencia y todo cosa puedo que cambia poco a poco. Yo aprendí muchas cosas. Vida no es fácil, vida muy duro. Cuando trabaja en la calle, más duro. Y vida es primero. Cuando no tiene dinero, habla con personas para ayudar. En el job de la dona, me dieron la oportunidad de poder aprender a hacer costura. Y pues es uno de mis hobbies porque ahí me distraigo. Ha sido como uno de los puntos donde me he podido como fortalecer. Y también por aquello de las compañeras y uno conoce otras culturas porque somos de diferentes países y también pues las historias y compartimos demasiadas cosas y bueno, eso me ha ayudado mucho también. En el job de la dona he aprendido el compañerismo, el compartir, el ser generoso y en ayudarnos los unos a los otros. Aquí de limpieza, de cocina, de jardín, y de cuidar de mayores. Me gusta mucho cantar, sí, también. El resto, yo estoy en grupo de gospel. Me gusta canción, porque cuando un día no estoy bien, hay muchas canciones para motivación, for motivating me, you understand? Tengo varias chicas con las que estuve trabajando. Y he hablado con ellas y me gustaría que ellas no siguieran más en esto. De hecho, a varias de ellas les he propuesto otras cosas y pues ellas no lo aceptan, pero me gustaría que si en algún momento ellas miraran las necesidades por la situación que se está pasando, de lo de la pandemia y todo esto, porque muchas de ellas también están en una situación fatal, que se propongan y busquen ayuda, que hay muchas fundaciones y si no, pues devolverse al país, porque si no hay más de otra, pero tener la fuerza de voluntad y no seguir más ahí arrastrándose, porque eso es uno arrastrarse. Y mucha gente murió, sí, vida es muy importante. Yo hablo con gente, por favor, cuando no tienes dinero, espera cosas que cambian un día. Esta vida no es buena porque un día tú puedes mirar a una persona, puedes matar tú. Sí, I can kill you, so it's a risky life. I will say no. So I advise people not to. Me admiro porque no pensé que iba a ser y que iba a llegar hasta este punto y sé que puedo hacer mucho más y puedo lograr todo lo que quiero. Hasta ahora estoy muy feliz de estar en donde estoy y con quién estoy. No hay nada más bonito que disfrutar con las personas que uno tiene a su alrededor y las que ama. Y olvidar un poco las penas.
Dios hará un camino. Un día, ten paciencia, Dios hará un camino. So, por eso me gusta esa canción. Yo me gusta mucho. God will make a way where there seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to its side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Missatge bastant que deixa sense paraules, no? I els sentiments a flor de pell. A continuació, ens és un honor i ens omple de privilegi gaudir el concert de música per a transformació social de la mà de la directora Núria Guaix, del cor Dona Gospel, un cor que batega i està format per dones fortes, empoderades, valentes, que han fet un trànsit migratori complicat i difícil per arribar fins aquí i que estan lluitant amb coratge per tirar endavant. Així que un aplaudiment molt fort i endavant.
Moltes gràcies. Nosaltres som Dona Gospel, estem molt contentes d'estar avui aquí. Hem començat amb l'Amazing Grace, amb aquesta estrofa en català que ens agrada tant el que diu, que esperem que l'hàgiu entès bé. Creiem en l'esperança avui, així que anem a seguir amb el Tula Baba, que és una cançó de cuna. Avui no tenim cap nen, nena en el públic, però igualment està bé per relaxar-vos. I aniran recitant en els seus idiomes materns, que són riquíssims, la majoria són de Nigèria i només en aquest país hi ha més de 500 llengües. Esperem que aquesta riquesa no es perdi mai. Day don't dark, because I know, see all the stress where you don't pass through today. You need rest at the hand. Sleep well, because me, my mama, I love you so much. Thank you.
I ara, després de relaxar-vos, toca ballar. Val? Siahamba, una cançó tradicional zulu. Oh,
Va, aquesta no la teníem pensada, però ens estem animant, perquè ens esteu aplaudint bastant. Anem a cantar l'Aleluia, que segur que us sonarà, per tant, acompanyeu-nos. Ara sí que acabem. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Acabarem amb un gospel que va popularitzar Soweto Gospel Choir, que es diu Kumbaya. Preparades solistes. Somebody's crying, Lord. Somebody's crying, Lord, Kumbaya.
us acompanyarem cantant el cafè, si us sembla bé. Cantem l'himne final, sí? Així podeu sortir ballant, també. Pequeña luz, no dejaré brillar, no dejaré. Oh, yeah, no dejaré brillar, no dejaré brillar esta pequeña luz.